20 anys de l'ESAGET ja. Sembla que fa 4 dies que un grup d'arxivers joves il·lusionats entràvem a la seu de la FUAP i en aquell mateix moment els ser rebuts per la direcció teníem plena consciència de que era un canvi històric, que passàvem de l'amateurisme, de fer les coses el millor que podíem però amb estris limitats, a una institució seriosa, una institució oficial, una institució lligada a la Universitat Autònoma que provocaria aquesta transformació extraordinària de l'arxivística al nostre país. Per tant, felicitats a tots i a totes que ho han fet possible en aquests anys. L'escola va ser una lluita important per aconseguir un títol acadèmic per a l'arxivística catalana, que va significar una lluita per part de molta gent que va participar, per de l'Associació d'Arxivers de Catalunya i arxivers i arxiveres del nostre país. Va néixer ara fa 20 anys amb la voluntat de ser un referent en el seu sector. I ho ha estat tots aquests 20 anys i espero que pugui seguir sent per molt més. Crec que tots hem de celebrar el que l'ESAGET ha significat i significa el desenvolupament de l'arxivística i la normalització de la professió. Per això, la cohesió i el debat crític ens han permès arribar on som avui. L'escola és una institució essencial pels arxius de Catalunya, pel sistema d'arxius, i de la formació que se'n deriva depèn en part toda la proyección de la archivística. Realmente es todo un récord, 20 años haciendo una formación especializada y formando un montón de generaciones de profesionales que luego se incorporan al mercado de trabajo. Me gustaría destacar de la escuela su afán por estar siempre a la vanguardia en materias de gestión documental, no solo en nuevas tecnologías, nuevos ámbitos como puede ser la gestión de datos, la inteligencia artificial, etc., sino en profundizar tanto en los ambientes públicos como en las empresas privadas que están cada vez más presentes en nuestra professió. En el 2006, amb l'empresa on treballava em va donar l'oportunitat d'endinsar-me en el món dels arxius com a comercial i de representar-la davant de l'escola. I us haig de dir que quan vaig anar a la primera reunió de l'escola vaig al·lucinar. No era conscient de tot el que hi ha darrere del món de l'arxivística i de la importància de formar bons professionals. He aprendido mucho de mis colegas y he sido feliz dando estas clases a los alumnos porque han mostrado un gran interés. Muy especialmente yo me he sentido confortada porque el mundo en el que yo me muevo es un mundo de activismo, de arxivonomía, de rescate de archivos y de derechos humanos. Ha estat un orgull per mi aquest grapat d'anys que he estat fent docència en el màster d'arxivística, explicant els temes de transparència i protecció de dades, un tema que actualment desperta molt d'interès. Tinc molts records de l'escola i realment he après molt en aquesta escola, tant com a alumne com a docent, amb tota l'experiència que això porta, amb coneixement i compartiment de coneixement mateix amb els alumnes. Sobretot per això m'emporto els records al professorat i records encara vigents amb els companys i companyes amb què conservem encara el grup de WhatsApp i ens continuem relacionant amb el nostre grup de promoció. El que vull destacar és bàsicament el nucli de suport que s'ha fet entre alumnes i professors durant tots aquests anys i que ha perviscut. L'amistat o la relació amb moltes de les persones que estan a l'escola fent docència ha continuat al llarg del temps. Jo la veritat és que a l'ESAGET sempre m'hi he sentit molt còmode, molt bé i he après molt amb grans professors i de fet sempre he tingut la sensació que és com una comunitat, no? I que és sentir-se com a casa. Per nosaltres l'ESAGET és una organització molt important estratègicament. De fet, més del 25% dels treballadors d'Active Consulting han sortit del màster de l'ESAGET o de postgraus de l'ESAGET. Fa uns anys, si només eren el 3% de la plantilla eren ESAGETs, avui podem dir i ens felicitem perquè més del 60% dels nostres professionals han cursat algun estudi a l'escola. Me n'adono de la gran funció que ha fet l'escola de preparar professionals que ocupen llocs de responsabilitat. És per això
que m'agrada molt poder felicitar l'escola en aquest aniversari i també desitjar que segueixi amb aquesta tasca tan important de formació de professionals. Participant ha cregut en el paper decisiu per a la formació de l'escola i que, de fet, ha esdevingut un referent a nivell nacional. Us volem agrair i felicitar per la vostra tasca docent, que ha convertit l'escola en un referent a Catalunya i en el sector. Bé, des de Sant Feliu de Llobregat us volem felicitar per aquests 20 anys a l'escola. Per nosaltres és fonamental la tasca que heu fet durant tot aquest temps d'introduir tota la gran tasca en matèria de gestió documental, sobretot en un escenari de transformació digital en el que estem vivint les administracions públiques. El que em fa gràcia veure ara és que nosaltres quan anàvem a buscar les notes anàvem al passadís de les classes, on hi havia les classes, i recordo com anàvem a buscar el full penjat en el passadís per veure quina nota ens havien posat. Tot això ara sembla prehistòria, oi? Però era així. El meu primer record de l'escola és l'Alfred Mauri visitant la Universitat Rovira i Virgili i fent sessions per presentar el màster, i ens explicava les expectatives de futur i de feina, i a mi em va captivar molt el seu entusiasme i la seva capacitat de comunicar, i em va convèncer primer de matricular-me a l'escola, de treure'm el màster i després de vincular-me amb altres projectes de l'escola gràcies al Josep Pantallol o a la Remei Perpinyà. El 2015, el 4 de febrer, va haver una gran nevada i no podíem fer l'examen presencial perquè hi havia alguns alumnes que no podien assistir, i amb el cap d'estudis, el Fred Mauri, que hi havia llavors, vam decidir penjar l'examen a l'eina que hi havia llavors, que era el Moodle. L'experiència va ser tan bona perquè els alumnes van estalviar de viatjar i a més sempre feien bona lletra, que des de llavors aquesta assignatura sempre hem fet l'examen d'aquesta forma. Em vaig doctorar a la Universitat Autònoma de Barcelona i per tant puc dir que soc la primera doctoranda de l'Escola Superior Arxivística de Catalunya. Per molts anys. Felicidades. Desitjar-vos uns feliços 20 anys. Per molts anys. Moltes felicitats. Felicidades. Felicitats. Moltes felicitats. Un beso muy fuerte. Per a la FUAP és un orgull tenir una escola com l'ESAGET, de la que han sortit moltíssims professionals molt ben qualificats. Felicitats per tot el que heu aportat al sector i tot el que us queda per aportar. Són 20 anys! Felicitats, ESAGET! Felicitats i per molts anys més.